tal estan? Molt bona vesprada. Benvinguts al nostre espai de l'entrevista que en esta setmana volem fer un poc la mirada enrere, fer un poc d'història recordar el que va ser la lluita cívica i política per l'alliberament del PH de la A7, de l'antiga la A7, de l'actual la AP7. Per jo pues, hem convidat a una de les persones que va estar allí en aquell moment, en aquest moment de lluita ciutadana, de lluita política també, com és el professor, el polític, l'activista eh, Joan Francesc Peris. Eh, molt bona vesprada, Joan. Hola. No sabia com definir-lo en aquell moment, si vostè ja estava, ja estava clavat en, en política. Sí, en política, efect... estava... efectivament. Eh... No estava a l'Ajuntament al principi no, d'aquesta batalla, que va ser molt llarga, que va... i després ja sí, després ja estava a l'Ajuntament, inclús a les Corts Valencianes, uh -huh. i, i era, jo, sempre ha estat una aberranció, no? és a dir, el model model que, que n'hi havia. No? Anem a situar-nos perquè sí. estem parlant de, de, finals de, de finals, dels 80, principis sí. de l'any del 6 sí, Com va néixer aquesta coordinadora cívica, que és exactament no sé. com es deia la... Va néixer perquè moltes poblacions tenien problema d'invasió de, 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 de dels, seus, dels, seus carrers per les, la 340 i la 332, i l'autopista no donava solució eh, des del principi, no havia estat pensat en donar solució al trànsit comarcal. I, i hi havia mobilitzacions, hi havia, apareixia un grup local de Vinaròs que lluitava per que l'autopista la, que fora sense peatge per usar-lo com a ronda Benicarló-Vinaròs. Apareixia allà a la Vila Jojosa un altre grup que treballava tal. En Benissa, el propi alcalde... Eh, es mobilitzava. A Sagunt hi havia un projecte que era aberrantíssim, des que des aberrants, que era passar una autovia entre el Sagunt i el port, quan l'autopista passa per darrere i podia fer perfectament i a la Safor mai va estar volguda l'autopista perquè des d'un principi a més va ser el darrer tram que es va inaugurar, com vosaltres sí. sabeu perquè des d'un principi no donava solució al trànsit comarcal, ni entrava la carretera que baixa per Pego ni entrava la carretera de la Baida és a dir, i, bueno, i de Berreguard d'Oliva això ho saben, i encara ho saben no? Com van ser les primeres reunions per a formar la, pues la les coordinadora? Les primeres reunions les van fer a principis dels 90 la primera, que jo recorde que ferem per a muntar el que es diem la coordinadora, per pues, dia coordinadora per això, perquè era una suma de, de voluntats, d'associacions veïnals, d'ajuntaments, de, de grups polítics, de grups ecologistes, en tavernes de Valldigna, en un local que es diu el Braç Treballador, penses recordar que es diu aixina. Encara, encara existeix? Doncs pues el Braç Treballador, d'alt, que feia molta fresca, molt de frescor, perquè era, era en hivern, ferem la primera la primera o de les primeres reunions i a partir d'ahir però, bueno, vam anar pensant que en comptes de fer una mobilització així i una allà anar juntant-les i anar fent dies d'això, de, d'entrada a l'autopista de fer, de pagar en, pesetes pessetes i així anar tardàvem més en pagar, de negar-nos a pagar que i de... que eren, eren notícies en aquell moment clar, jo recordo que... en els primers matinals que feia clar, en, amb Antonio, Antonio, Antonio Capó eh, que entravem en directe en, en gent notícia, de la coordinadora perquè anava molta gent, eh, va haver moments de molta de molta participació, encara que jo crec que no és suficient, ni crec que va haver suficient voluntat política de, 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 de gust en aquell moment de, de, de batallar això. És a dir, eh, eh ara que... Vostè eren los raritos. Sí. En, encara que eren algun grup important, érem, seguíem siguent los raritos. Jo recordo votacions de Partit Socialista que ara és en el que estan en el govern, ha dit que ja no es prorroga la concessió, és a dir, s'acaba la concessió, de votar en contra de, de l'alternativa en l'Ajuntament, votar en contra o abstenir-se quan nosaltres diem que la ronda comarcal no era necessària si se llevava el peatge i si se feien alguns accessos. O sigui, hi va haver molta batalla política i jo crec que si hi haguera hagut més, més força política en aquell moment, d'haver hagut més consciència del que suposa el dany sobre el territori o haver més consciència de l'emergència climàtica, jo crec que eh, saber guanyar la batalla abans, no saber a bueno, Zaplana no saber atrevir, que va ser que va prorrogar uh -huh. Zaplana i Luis Fernando Cartagena, que no se'ns oblide, van ser els que van negociar la, la pròrroga de l'autopista del 2006, que s'hauria d'haver acabat, per això ho farem ni un dia més, eh, del 2006 al 2019, que és ara quan s'ha acabat el 31 de desembre. Com va evolucionar la, la coordinadora? Perquè en principi era una reivindicació sí, de que s'acabara primer... en, el, en, el, en el PH, però després inclús eh, es donaven solucions Clar, a, Donaven solucions a, a, rondes, a, rondes comarcals, és a dir, anem a veure... És, eh, Poc cabre en 4 quilòmetres justeig en eh, a voltes no més ampla de, de costa una autovia i una autopista infrautilitzada és a dir, això eh, cap en nos territori en, els diners que vull dir, que jo crec que era racional la proposta totalment racional no? eh, de fet així allò del projecte d'Oliva jo sempre va escriure que, el que va passar ara, que no es faria és dir, el projecte és Oliva Sud allò va ser enredrar, enredrar les alcaldes prometre-los alguna cosa perquè efectivament els alcaldes de Berreguara a Oliva tots els pobles pateixen moltíssim el problema dels, dels seus veïns, no? del trànsit dels seus pobles, però es volgueren enredar en aquesta proposta, però que no se faria, i, i gràcies a la crisi no ha fet, és a dir, perquè ara estaria feta una autovia paral·lela a una autopista lliure de peatge, o aquest que va de Sueca, la circunvalació de Sueca de la 302, que acaba passant a Favara, uh -huh. a veure si és necessari fer-li aquest dany a tota la zona que és protegida, que forma part del paratge de l'Albufera, quan ara, abans de Favara, pot entrar el trànsit, passar Favara sense L'única solució problema... que n'hi ha era cada, cada eh, poble, cada territori, fer la seva ronda comarca. I serà l'aposta. I quan ja, ja la teníem, ah, ja s'apanyarà. I serà la rompes. proposta del ministre de Foment. I clar, la ronda de Gandia, per exemple, va ser, jo ho vaig dir en aquell moment, va dir que era era una era una demostració d'insolidaritat comarcal, és a dir, solucionar-se el problema de Gandia i abocar tot el tot el trànsit en Berreguar, no? Per exemple, quan la l'autopista podia fer perfectament de de ronda comarcal. Eh, no tenien por, vostès, a les repercussions, eh, repercussions personals eh, bueno, que en aquell moment tenien les mobilitzacions? Bueno, no pagar, no pagar uns poquets euros no, no te poden tancar la presó per això, vull dir... Era... Però li, per allò per de les protestes, Però perquè sí fem, es, si... no, no. es ficaven vostès en els peatges. Es en els peatges, eh, pagàvem així molt, molt l'espallet, o no, i no pagàvem, i bueno, ja anarem, anarem al jutjat, al Cira, el Mar va portar al jutjat per no pagar però bueno, però van reconèixer que no havien pagat. Jo me'n recordo de Ximó Grau, que allà era el seu cotxe, quan bueno, també venia darrere Alfonso Ochoa, Josep Moratal, és a dir, totes no?, en aquell moment, bé, bueno, moltíssima més gent, no?, que ara no recordo, eh, i bueno, van dir que sí, que no havien pagat perquè pensaven que l'autopista ja estava bé, de que ja havia guanyat prou diners a Omar, de fet, de les accions de les accions d'Omar eren de les que més dividendos donaven anualment, és a dir, l'autopista ha sigut un negoci impressionant, no?, per a, per, a, per a la concessionària, impressionant, i quan es prorroga del 2006 al 2019, sobretot lligat en el negoci de Terra Mítica, que va fer el senyor Staplana bueno, entonces per això diuen que això ja era, i ahir ja va sumar a la coordinadora tots els partits polítics de l'oposició, ja participaven en les mobilitzacions, el 2006 va haver una immensa mobilització per allò que havia decidit el Ministeri de Comer. va ser, eh, ser molt i se, important. I s'ha prorrogat un colp moral i eh, important clar, per a tota la societat valenciana. Clar, i per nosaltres també, perquè després de la gran mobilització que fèrem, i que, bueno, i que no, evidentment el PP en aquell moment no anava a fer-nos cas, eh, però ja va que manifestar l'oposició, ja dius, ara ja no, ja no, no ho aconseguirem fins que s'acabe la concessió. Però sí que és haver tingut que estar preparats i, en més temps i estar treballant els nous accessos per a que pronti, ja que l'autopista no té peatge ja, ella ja puga servir efectivament donar solució a Oliva, donar solució a Berreguard, donar solució a l'Alqueria, donar solució a molts pobles. He llegit unes declaracions seues que quedarà en 2015 on eh, vostè des de la coordinadora o des de la plataforma 700PH sí. eh, mantenia les, els seus dubtes quan es va anunciar eh, sí. la, el fin de la pròrroga. Mantenia els meus dubtes perquè com a voltes havien votat en contra de les propostes o s'havien estès, no sabia jo en quin moment de negociació estaria el Ministeri de Foment a les concessionàries que està, encara està obert el moment perquè eh, elles participen en algunes de les radials de Madrid i a més eh, encara no està clar el que li tornarà el Ministeri de Foment a, a la mateixa empresa de Tarragona a Alacant que és a, a Bertis, eh, per la concessió no, en la part de, nord de Catalunya i per tant no, te, no tenien clar si en eixe que encabo de deu diners a l'Estat, a les concessionàries, que te meten tres risa, però és aixina, no? legalment, eh, passaria de dir, bueno, pues tres anys més de PH i te, no te paguem en PH. O sea, te paguem diferidament en lo que pagaran els, els usuaris, com no, no ho sabíem. I no era la primera idea. Què passava? per això dia, ja veurem si és veritat, i jo també ho vas dir, que el dia que diem el peatge seré feliç, estaré content, pense que, que s'haurà aconseguit moltes coses i que, bueno, i que, i que ja és hora. Però al fi i al cap s'ha acabat perquè es va acabar la concessió i sí. perquè s'ha complit eh, una promesa política, almenys. Eh, va ser també una lluita perquè els valencians en aquell moment estaven molt farts de claro. que tinguérem un territori molt eh, poc vertebrat, no només el tema de la 7 estava també el tema el, tres, el tres, tema del el tren, tema del ferrocarril estaven molt farts ja no. de, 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 no tindre connexions con Déu humana. i a més el greuge, és a dir, de Madrid a Sevilla que no pagués i ja un ave del primer Mm -hmm. ara claro que teníem un greuge impressionant, importantíssim en infraestructures i en impostos, o sigui, en diners, i per tant era una voluntat cívica de dir, bueno, les infraestructures que mereixem i a més a més perquè hem de pagar nosaltres les infraestructures. Una vegada eh, estan fetes les autovies i les autopistes i s'acaben les concessions, i jo no dic que no hi hagi un impost mediambiental a l'ús de la gasolina, evidentment, o de, de, cotxes que contaminen, però això és una cosa, i una altra cosa és que de Alacant, de Gandia a Alacant, tingués que pagar i tu ixes de València i te'n vas a Madrid i no pagues. Joan, eh, pràcticament 30 anys després, eh, què parleu la gent que va estar en aquella coordinadora? Pues... Què penseu després de, de tota aquesta lluita de tots aquests anys, de, de tantes, eh, vaig a dir-ho en paraules mandangues eh, polítiques, sí. eh, què, què parleu? pues pensem que s'haurà pogut fer abans pensem que valia la pena i que teníem teníem raó, pensem que era Xina perquè ara veus autovies paral·leles a autopistes i va ser va, ser, va, va sobrar, va sobrar l'asfalt, el problema d'un país no pot ser que sobre l'asfalt no? i bueno, i pensem que, bueno, que, que si no el mobilitzen no aconseguirem coses, sigui, segon va aconseguir que no se fereixi i s'autovia i el peatge es va prorrogar si tu te recordes el peatge pa, acabava començava en Pussol sí. i ara comença en les Baixes a passar, a segon. Pues, bueno, això es va aconseguir, però és que en segon tots els dimecres, no una vegaeta, he anat he lluitat un dia, no, no. En segon tots els dimecres de vesprà es tallava la, la 340. Jo he estat allí com a membre de la coordinadora, com a portaveu que era de coordinadora, però he estat allí com a persona molts dimecres en ells i anava a l'alcalde. I estava a segon, parava i se feia una... Se feia una una cua de camions impressionant que anaven per Castelló i per Barcelona i aconseguir. I això està tal volta el que vos ten... Eh, jo lo que tira, tira, tira Jo tira encara esta, a eh, la meua comarca que no lluitàvem un dia però haurem tingut que lluitar molts dimecres. Jo penso que a aconseguit abans que almenys el tram, a més, que almenys estigueren els projectes acabats per a Oliva entrar en que Pego entre l'autopista, la, carretera la que té la donar-li solució, l'accés al port, el que ha tardat en fer-se l'accés al port, és a dir jo, jo crec que ha mancat creure que la mobilització paga. O sigui, paga la pena mobilitzar-se. I això en altres territoris ho tenen clar. Bé, doncs 30 anys després tenim esta solució. Sí, jo ja... estic contentíssim, sí. és a dir, però eh, ara, clar, ara manquen i els projectes que falten per a donar-li accessos. Doncs bé, Joan Esperis, volíem això, recordar que va hi haure un grup de gent, un grup de moviment cívic, polític, en aquell moment que, que ja va reivindicar alguna que hem aconseguit que ho hem aconseguit de la manera que ho hem aconseguit, però, però ja, ho tenim. ja ho tenim. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vostès.